Benvingudes i benvinguts a la segona sessió del taller d'introducció a la programació i a la creació de videojocs amb Scratch. El que veurem avui serà com crear un joc en el qual tindrem un ratpenat que anirà caient per gravetat cap a baix, però quan nosaltres apretem la tecla de l'espai pujarà amb empenta i per mantenir-se en l'aire tindrà aquí un comptador d'energia amb la qual cada cop que apretem la tecla de l'espai s'anirà gastant. Haurem d'evitar aquest fantasma que anirà apareixent a diferents posicions aleatòriament i també haurem d'intentar atrapar unes libèl·lules que aniran apareixent per aconseguir més energia. L'objectiu del joc serà mantenir-nos en l'aire el major temps possible. Aquesta és una demostració del joc que tindrem al final d'aquest tutorial. Bé, doncs comencem anant a la pàgina inicial de l'Scratch i apretem a crear per fer un nou projecte. Ens apareix un espai en blanc amb el gat de l'Scratch, el posarem una miqueta a l'esquerra, seleccionarem l'escenari i apretarem aquest botó per escollir un de nou i escollirem Woods. Anirem al nostre personatge i l'eliminarem. Apretem aquest botó per afegir un de nou i anem a buscar Bat. Apretem un altre cop i creem un altre que serà el fantasma. El podem buscar com a Ghost o dins de Fantasia el tenim aquí. Afegim un altre que serà la libèl·lula que està dins de la secció d'animals o que el podem buscar escrivint Dragonfly en anglès. Anem a posar els noms, libèl·lula, fantasma i el ratpenat. Obrim els vestits del ratpenat, anem a veure quins té. Agafem aquest i li canviem el nom a ratpenat ales obertes. Aquest d'aquí li diem ratpenat ales tancades. I aquest serà ratpenat tocat. Ara ens anem al fantasma i com el joc serà el moviment del fantasma de dreta a esquerra, ens quedarem aquest d'aquí i eliminarem tota la resta. Agafem la libèl·lula, veiem que té un parell on només canvia la posició de les ales. Llavors ens quedem aquest mateix i li canviem el nom a libèl·lula. Molt bé. Seleccionem l'escenari i dins d'esdeveniments arrosseguem el bloc inicial i un bloc de control per sempre i dins de sons afegim toca el so pop fins que acabi. Ara seleccionem sons i anem a afegir un que es diu Mystery. Per tenir la música de fons podem eliminar aquest i canviem aquí el so a Mystery. Llavors això ho trec ara perquè durant el tutorial, si cada cop que li doni a la banderola ens comença a sonar la música de fons, serà una mica molest. Llavors el deixo fora i després el col·locarem. Seleccionem la libèl·lula, anem a variables i comencem a crear les variables que necessitarem per fer el nostre joc. El ratpenat es mourà de dalt a baix amb una variable que serà velocitat Y. Afegirem una altra variable que serà la gravetat, que és el que farà que el ratpenat vagi cap a baix. Una altra que li direm empenta.
Aquestes les desmarquem perquè no se'ns mostrin. Afegim una altra nova que dirà velocitat, fantasma i menjar. El menjar fa referència a la libèl·lula, que és el que es menjarà el ratpenat per poder recuperar energia. També creem una variable amb el nom energia. Aquesta la deixem que es mostri i la posem aquí dalt. Afegim una altra variable que es digui millor temps. També deixem que es mostri. I una variable que es dirà darrer temps. En principi, amb això les tindrem totes. Arrosseguem els marcadors i els posem aquí. Molt bé. Doncs ara començarem a crear la programació de la libèl·lula. Anirem als blocs d'esdeveniment i posarem aquest bloc inicial. Dels blocs de control posarem un per sempre. Ara anirem a aparença i ens posarem aquí un amaga't i un mostra't. Després anirem als blocs de control i afegirem un que diu espera un segon. Agafarem un operador i buscarem aquest que diu nombre a l'atzar entre 1 i 10 i el posarem aquí dins. Canviarem el 10 per 5 segons i aquest bloc el duplicarem i li posarem, aquí he posat, perdó, he posat 4 segons però volia posar 5. Llavors en aquest que hem duplicat posem 15 i 10. Ara posem l'amaga't aquí dins i l'espera aquí sota. Anem als blocs de moviment i busquem el de la posició ves a X i a Y. I el posem aquí. A la X posarem 260 perquè estigui fora de l'escena. I per fer la Y traurem aquest moment, el duplicarem i el posarem aquí dins. Fet aquest bloc el farem servir més tard i el podem treure, obrir la motxilla i si l'arrosseguem aquí a la motxilla el tindrem guardat per després perquè el podrem fer servir en el fantasma o el ratpenat segons necessitem. Tornem a posar aquest bloc aquí, afegim el mostra't i anem a canviar el nombre a l'atzar de la posició Y entre menys 160 i 160. Ara dono l'stop perquè se m'ha executat de cop. Anem a agafar i a canviar la mida de la libèl·lula al 25%. Per veure-la col·loquem la libèl·lula a 0, 0. I ara està amagada, si apretem aquest botó es mostra, llavors la tindríem aquí. Busquem els blocs de control, un que diu repeteix fins que és aquest d'aquí, i després un bloc que diu si, llavors executes el codi que tinguem aquí dins. Agafem a moviment un que diu suma a les X, 10 a les X, i el posem aquí dins. Ara, el que fa aquesta part d'aquí és que quan apretem la banderola verda tenim un pas sempre que es va repetint tota l'estona, llavors la libèl·lula s'amaga, espera entre 1 i 5 segons per aparèixer en una posició aleatòria. La X darrere de la pantalla, per fora de la pantalla, i la Y a l'atzar entre 160, que seria aquesta posició d'aquí, que no la podem veure perquè tenim el marcador, i
aquesta altra menys 160. Llavors, per evitar que ens surti per aquí la libèl·lula, perquè no la veuríem, anem a canviar, a veure, per provar posem 140, encara la podríem veure, sí. Anem a posar aquí 140, i perquè no estigui tan tocant a la vora de sota, posarem un menys 140, perquè si no el ratpenat, quan intenti tocar una libèl·lula que estigui molt per sota, pot acabar el joc massa ràpid. Anirem a direcció i o bé girant o bé escrivint la posarem a 0, perquè llavors la nostra libèl·lula, si torno la libèl·lula a la posició 0, 0 i la mostro, està mirant com si anés cap a l'esquerra, de dreta a esquerra. Llavors, ara anem a variables i dins d'aquest bloc que repeteix anem a afegir-li, on diu suma 10 a x, anem a afegir-li velocitat del fantasma i el menjar i anem a agafar un operador, aquest que diu més petit que 50, i dins de moviment agafarem la posició x i li direm que sigui més petita que menys 260 i ho posem aquí dins. Llavors aquest bloc el que farà serà, mentre la posició de la libèl·lula sigui més petita que menys 260, és a dir, que estigui per aquí, més o menys, la libèl·lula s'anirà movent de dreta a esquerra. I perquè això passi, la variable velocitat del fantasma i menjar haurà de tenir un valor negatiu. Però el valor d'aquesta variable el posarem després amb el fantasma. Llavors ara, per molt que li donéssim el play i això ho tinguéssim aquí dins, no es mouria. Doncs això ho anem a col·locar aquí sota i ara anem a preparar aquesta sèrie de blocs. Agafarem un sensor, aquest que diu tocant el punter del ratolí, el posarem aquí i canviarem el punter del ratolí pel ratpenat. Tot seguit separarem aquests blocs d'aquí, separarem aquest un momentet i duplicarem això per col·locar-ho aquí dins. Tornarem a ajuntar aquests blocs i ara el que faríem seria mirar si estem tocant amb el ratpenat, llavors ens amaguem, esperem un nombre a l'atzar que sigui 10-15 segons, poso aquest bloc aquí, això ho podem eliminar, i al cap d'aquests 10-15 segons aniríem a una posició aleatòria un altre cop i ens mostraríem. Llavors el que ens falta afegir aquí és de variables augmentar l'energia, que el posarem aquí, després de l'amaga't, seleccionarem energia dins del desplegable i l'augmentarem en 100. Això farà que cada cop que el ratpenat enxampi una libèl·lula recuperarà 100 punts d'energia. I tot això ho posem aquí sota del suma. Això ja seria tota la configuració que necessita la libèl·lula per funcionar. Doncs ara anem al fantasma. El fantasma serà molt senzillet i afegim un esdeveniment. Quan apretem la bandera verda, agafem les variables i arrosseguem aquesta que diu assigna a una variable el valor 0 i canviem dins del desplegable, escollim velocitat, fantasma i menjar i li diem menys 4. Llavors ara, si jo apreto la banderola verda, la libèl·lula ja se'm mou de dreta a esquerra, d'acord? Doncs bé, ara la mida del fantasma la deixem fixa a 100 i busquem un bloc de control per sempre. Agafarem aquest bloc que teníem aquí dins de la motxilla i el posarem aquí.
buscarem un bloc també de repeteix fins una condició. Aquí canviarem això del nombre a l'atzar, posarem menys 180 i 180 perquè el fantasma, si jo poso aquí 180 a les Y, em queda per aquí sobre, i si poso menys 180 em queda per aquí sota, que ja em va bé per fer una mica d'obstacle. Llavors aniria apareixent per aquí, després apareixeria per aquí o per aquí, aleatòriament cada cop, i sempre apareixeria fora de pantalla i us vindria de dreta a esquerra. Ara anem als operadors i busquem aquest de més petit que 50 i dins de moviment agafem un altre cop la posició X, que en aquest cas agafa la posició X del fantasma, i li diem que sigui més petita que menys 260 i ho posem aquí. Llavors agafem el suma a les X, dins de les variables agafem la velocitat fantasma i menjar i la posem aquí perquè se'ns vagi de dreta a esquerra. Això ja faria que se'ns mogués igual que la libèl·lula. I ara dins d'aspecte agafem un que diu augmenta l'efecte color en 25 i el posem aquí. Canviem el 25 per 5, 10, el número que vulgueu, i veureu que ara el fantasma us mourà de dreta a esquerra i quan desaparegui apareixerà en una posició aleatòria, en una posició a l'atzar. A més, aquest bloc que acabem d'afegir, que diu augmenta l'efecte de color en 5, el que farà és que el fantasma vagi canviant de color. Bé, això pel que fa al fantasma, i ara anem a treballar amb el ratpenat. El ratpenat, com tots, necessitaran aquest bloc inicial d'esdeveniment quan apretem la bandera verda. La mida la posarem des d'aquí a 70. Podem fer-ho també amb un bloc que diu dins d'aspecte fixa la mida al 100%, podem posar-lo aquí i posar aquí al 70, però com no el canviem dins del lloc no ens faria falta. Anem a variables i arrosseguem aquest bloc que diu assigna darrer temps, el dupliquem un altre cop, separem això i dupliquem un altre cop, traiem un d'aquests que ens sobra i ara això ho col·loquem aquí i canviem aquesta primera per gravetat, aquesta segona per empenta i la tercera per velocitat Y. La gravetat, com serà el sentit que volem, la força que ens tirarà cap a baix, haurà de ser un número negatiu, posarem menys 0,25, a l'empenta volem que ens tiri cap a dalt i posarem 0,7. Els números els podem canviar com vulguem, podem anar fent proves agafant diferents números per veure com es comporta el joc i fer-lo més fàcil o més difícil. Llavors anirem a control, arrossegarem un per sempre, anirem als blocs de moviment i buscarem el que diu ves a x menys 100 y0 i el posarem aquí dalt, abans del per sempre, per anar a la posició inicial. Agafarem els sensors, dins dels sensors buscarem el que diu reiniciar el cronòmetre i el posarem aquí, dins del per sempre, i ara aquests dos blocs que teníem aquí els canviarem. Posarem per una banda energia i la posarem a 200 i aquí tornarem a posar la velocitat Y a 0 un altre cop dins d'aquest per sempre. Això és per estar segurs que la velocitat, doncs, quan jo reinicio el cronòmetre, torna a ser 0. Aquesta és la configuració inicial i aquí és el reset que fem juntament amb el cronòmetre. Anem a aspecte i arrosseguem canviar el vestit aquí sota i posem el ratpenat amb ales tancades. Tot seguit busquem una estructura de control
i agafem aquesta que diu repeteix fins que passi alguna cosa. També necessitarem una altra que diu si passa això, llavors fes una sèrie de coses. I ara anem a preparar la que es repeteix. Dins dels operadors seleccionem l'operador O i l'operador I. El deixarem també a mà perquè el farem servir més tard. Anem als sensors. El que volem fer dins d'aquesta repetició, repeteix fins que estiguem tocant la vora amb el ratpenat, aquesta o aquesta, perquè només ens podem moure de dalt cap a baix. Llavors, si estem tocant la vora o tocant el fantasma, canviarem el vestit, el ratpenat tocat, s'acabarà el joc, i si no estic tocant ni la vora ni el fantasma i en canvi tinc energia i apreto la tecla espai, doncs podrem planejar amb el ratpenat. Que això és el que farem dins del bloc si passa alguna cosa, llavors fes això. Bé, doncs dins dels sensors arrosseguem el tocant el punter del ratolí i el col·loquem aquí dins, canviem el punter del ratolí per la vora, arrosseguem un altre i el canviem pel fantasma i posem aquest bloc aquí dins. Llavors el sí ens vindrà amb aquest i posarem la tecla espai premuda dins dels sensors i després un operador que miri que l'energia sigui més gran que 0. Aquí en comptes de 50 posem un 0 i ens anem a variables i arrosseguem l'energia i ho posem aquí dins. Això va aquí dins. Bé, doncs aquest bloc, això s'executarà després de que canviem el vestit a les sales tancades dins del per sempre. Llavors, si la tecla espai està premuda i l'energia és més gran que 0, el que farem serà canviar el vestit dins de l'aspecte i posarem a les obertes. Després anirem a les variables i augmentarem una variable que serà velocitat Y en empenta, que la tenim aquí. L'arrosseguem en comptes de l'1 i això el que farà és que quan apreto la tecla espai, la velocitat Y tindrà un valor de 0,7, que és l'empenta que li hem dit, el 0,7 o el valor que vosaltres li poseu. Després agafem un altre que diu augmenta darrer temps en 1 i el posem aquí sota i canviarem aquest per energia i li posarem un -1. Aquesta el que farà és que quan apretem la tecla espai, a part de pujar cap a dalt, reduirem l'energia. Ara agafem un altre augmenta darrer temps en 1 i el posem aquí al mig, entre aquests dos blocs, just després del sí, però dins del repeteix fins que toqui la vora i toqui el fantasma, i el canviem per velocitat Y i posem gravetat. Això el que farà és que quan jo toco la tecla espai augmento la velocitat Y en 0,7, però quan no l'estic apretant, doncs automàticament la gravetat anirà augmentant cada cop en menys 0,25. Per tant, si tinc una velocitat Y de 10, doncs farà 9,75, 9,50, fins que el ratpenat anirà baixant cada cop més cap avall. Llavors, agafem dins de moviment el suma 10 a les Y i el posem aquí sota, després de posar això de velocitat Y que s'augmenti en gravetat, i dins de les variables anem a arrossegar la velocitat Y
on posa el 10. Ara, si li donem al play, si apreto la tecla espai, el ratpenatge vola. Si agafo la libèl·lula, doncs recupero energia. Si mantinc apretada la tecla espai pujo, doncs la meva energia va disminuint. I si toco el fantasma, pum, em caic. Molt bé. Ara hem d'afegir dins d'aspecte l'opció de canviar el vestit. Aquí sota, després del repeteix fins que, i posarem ratpenat tocat. Afegirem un so, toca el so fins que acabi i escollirem aquest so dins de la biblioteca. Eliminarem aquest que ja tenim i buscarem un so que diu ups amb 2 os, que és aquest d'aquí. I ara el canviem aquí on diu owl, posem ops, posem el so ops, dono a l'stop i agafem les variables un altre cop, assigna darrer temps el valor 0. La posem aquí un moment i dins dels sensors anem a buscar el cronòmetre, el posem aquí dins, agafem un bloc de control que digui sí, el posem aquí sota i ara anem als operadors i anem a buscar aquest que diu més gran que 50 i dins de les variables agafarem el darrer temps i el posarem a l'esquerra i el millor temps a la dreta. Llavors, això ho arrossegarem aquí dins i el codi que hi hagi aquí dins l'executarem quan el darrer temps sigui més gran que el millor temps. I el que volem fer és guardar el darrer temps com a millor temps, perquè hem fet un nou rècord. I això ho aconseguim amb assignar a darrer temps el valor 0, posem aquí i canviem darrer temps per millor temps i on hi ha el 0 arrosseguem darrer temps. A més, afegim dins de control un atura tot i tot aquest bloc el posem a sota de toca el so ups. Anem a donar-li al play i a veure què passa. Quan toco el fantasma fa el soroll aquest i s'acaba el joc, em guarda el millor temps i aquí em marca el darrer temps. D'acord? Jo tinc això aquí. No sé ara quin temps estic fent, però si jo toco el fantasma, el meu temps era 12,41. Llavors anem a agafar els sensors i aquí on posa el cronòmetre el marquem perquè ens aparegui a pantalla. I ara amb això, quan jo toco la bandera, torna a 0 i torna a començar el joc. D'acord? Per molt que estiguem en pausa, el cronòmetre seguirà corrent. Llavors, per acabar, tornem a l'escenari, arrosseguem aquest bloc aquí i ara ja tindríem el joc acabat amb els efectes, amb el sistema de millor puntuació, l'energia, els fantasmes que van apareixent, la libèl·lula i el resultat final és el que us he ensenyat al principi del vídeo, que vindria a ser aquest mateix. Bé, ara que ja tenim el joc acabat, no oblideu de canviar-li el títol. Podeu posar el nom que vulgueu. Jo posaré el vol del ratpenat entre parèntesis tutorial. I no us oblideu de guardar els canvis per tenir constància del progrés que feu. Si us ha agradat aquest vídeo i voleu veure més contingut com aquest, feu like, subscriviu-vos al nostre canal i deixeu-nos els vostres comentaris. Fins aviat!